Són Valencians, Renovació Política i Unió i Germania han format la coalició som Valencians en Moviment. Avui s'han presentat de manera oficial davant els mitjans de comunicació amb una petició molt ferma per al president de la Generalitat, Ximo Puig. Li demanem a Ximo Puig que adelante ja a desembre les autonòmiques perquè creiem que fa falta un canvi i que una força valenciana com Són Valencians en coalició, en Unió i Germania, y la noción política defenga la agenda política valenciana y centros valencianos. Son valencianos en movimiento, es conscientes de quién es el panorama político actual. Han analizado los puntos febles de cada formación y afirman que ellos podrían entender la clave para poder formar una alternativa de gobierno. Ahora mateixa, ningún va a la matriz va ninguna tiene marcha absoluta, ni PP, ni soe ni Compromís, ni, ni Ciudadanos. Va a poder arriba tiene marcha absoluta. Se tendrá que hacer pactes y nosotros tenemos la fuerza necesaria para poder eh, ser la veu dels valencians i que la nostra veu s'assenca se i se faci la realitat del programa electoral. I és que el programa electoral que han esboçat per a esta presentació és molt clar. Podem tindre corrent mediterrani, podem baixar els impost, podem que els joves tinguin feina, podem ajudar al camp, podem ajudar a la indústria, podem ajudar a les exportacions i podem fer que els valencians tinguin major qualitat de vida i siguin més feliços. Son valencians en movimientos de como una formación transversal, pero ayuñada de los y no es cataloga ni de nacionalistas ni regionalistas. Ellos definition es como valencians.